Com va? Anem a seguir jugant. Vos pareix? Vos aveieix? Doncs encantat de poder explicar-vos més jocs i de poder compartir amb vosaltres això que ens agrada tant, que és la poesia. Aquí ja sabem una mica més de què és la poesia. Doncs ara anem a fer un joc molt curiós, molt xulet, però també molt curtet. Ei, han fet una rima! I com que rima, aquí s'arrima, doncs això és part de la poesia, la rima, que són dues parauletes que se semblen molt i que fan una unió i que això li dona podríem dir, una espècie de música al que és el poema, a la poesia. I com ho fem això? Doncs molt fàcil. Vosaltres sabeu que tenim unes cartes magnífiques. Si jo vos fique aquesta carta, això què és? Això és una aixeta. Doncs si parlem d'aixeta, podríem dir-li maleta, o donyeta, o xiqueta. Sí, xiqueta, tu l'has encertada. Molt bé. I si fiquem aquesta altra carta? Una gota. Doncs què li podríem dir a la gota? La podríem fer rimar amb bota, amb pota, amb cota. Podríem rimar-ho molt. I vosaltres, animeu! Doncs anem a fer això, anem a fer diversos grups. Alceu-vos, enjunteu-vos en grupets de 5. Ahir n'hi ha 7, cuidao, que ahir n'hi ha... que vos estic veient, que vos veig que ahir n'hi ha 7. Així és que, va, i ahir n'hi ha 3... Caram, que tenim 2 grups de 5. Vinga, ja tenim els grups. Ara agafeu les cartes. Entre tots tindreu 5 cartes. Cada carta d'una cosa. O també d'un animal. O també d'una planta. O d'un grup de plantes diferents. Doncs el que heu de fer és, amb aquestes 5 cartes, fer diverses rimes. És a dir, si tinc la gota, a veure qui diu pota. I si tinc l'aixeta, a veure qui té maleta. O la xiqueta. I si tinc... Què teniu vosaltres? Doncs endavant, anoteu-ho. Agafeu un paper també. Fins i tot podeu agafar el paper imaginari i el llapis imaginari. I anoteu. Maleta, coseta, xiqueta... Feu rimes. Jo vaig a fer-les amb vosaltres. Vinga.